Aquesta és la floristeria Carmen Art Floral. I aquesta, la parada de l'Ós Alat al Mercat Municipal. Són dos dels 6 guanyadors del concurs de paradors de Nadal, que s'han donat a conèixer aquest dimecres. Els altres 4 negocis que han vist premiat el seu aparador han estat la impremta Copimat, la botiga per a mascotes Sweet Doggy, la llibreria La Unamar i la farmàcia Piera. Els premis s'han lliurat després d'un procés de participació popular a la xarxa, en el qual hi han votat unes 3.500 persones i que havien d'escollir un negoci guanyador per cada una de les zones i barris a concurs. Els establiments guardonats s'han endut 150 euros i apareixeran properament en un anunci publicitari. És una satisfacció haver pogut visitar aquests 6 comerços que van guanyar el concurs de paradors al Nadal, que al final el que demostra és una vegada més l'aposta del comerç per participar de la vida de la ciutat, un comerç proper, un comerç de qualitat i un comerç al que agraïm, igual que la Federació, la seva tasca diària, la seva aposta per dinamitzar la vida de la nostra ciutat. Bueno, un concurs de paradors sempre és bo fer-ho perquè animes els comerciants a tindre els seus establiments atractius. D'aquesta manera també s'ajuda a dinamitzar el comerç local, que li fa falta, i bueno, amb això treballem. Aquest dimecres al matí, l'alcaldessa i el president de la Federació de Comerciants han visitat tots els establiments guanyadors per fer-los entrega dels seus premis.